Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia del Bon Dia Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Obrint la segona part del programa, com cada matí, en clau d'entrevista. Avui per parlar d'una qüestió relacionada amb l'esport i amb la solidaritat. Ens expliquem. El tarragoní Jesús Llegida correrà la Marató de Sables de forma solidària. Serà la 36a edició d'aquesta cursa, que tindrà lloc ben aviat, del 25 de març al 4 d'abril en el desert del Sàhara. Avui en volem parlar amb ell. Ell és divulgador sobre desenvolupament sostenible, és corredor de fons, evidentment, per participar en aquesta cursa, i avui l'hem convidat al programa perquè ens explica aquesta iniciativa tan interessant. Jesús, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Preparat? Sí. A punt? Sí, sí, sí. Veig que vens allò en plan esportiu. Suposo que entrenant molt aquests dies per la cursa o bueno, l'entrenament m'imagino que evidentment ve de fa mesos, però en aquests dies previs s'ha d'intensificar l'entrenament o no? No, en aquests dies previs ja llevant el peu de l'accelerador, com es diu comúment, i per arribar al 100% a aquest gran repte esportiu que és la Marató de Sables. Sí, perquè aquesta marató és una de les proves més dures del món, no? Sí, i ho diré així, no tant pels 250 quilòmetres, que són molts, vale? en les sis etapes que són en el conjunt, sinó per les condicions en què es fa, les condicions climàtiques, de calor, no? I de fred i fresca a la nit, les condicions també del terreny, no? Correr a la sorra, i les condicions que vas amb tot l'equip a sobre, no? Amb una motxilla entre 6 quilos i mig que marca l'organització, màxim 15, i després que el descans no és el que faries a casa teva, no? Després d'un entrenament, sinó que és amb una jaima oberta al mig del desert amb un sac de dormir i una esterilla, si la portes. Això és una prova de resistència, eh? Sí, sí, més sí. Que una prova esportiva, diria. Sí, sí, és de, com em deia un company de Terres de l'Ebre, que l'ha fet a tres cops i m'ha assessorat molt bé, l'Albert Giné, és una prova de supervivència. Vivència, tal qual. I com s'entrena una prova? Perquè, clar, no és el mateix entrenar per aquesta Marató de Sables que per una mitja marató o una marató, fins i tot, en el nostre terreny, no? En el nostre territori. Quin procés s'ha seguit i des de quan? Clar, jo ja vaig entrenar de cara a la Marató de Barcelona, que per la pandèmia la van posposar al novembre de l'any passat, i llavors ja vaig continuar, ja... anava en la idea de fer aquesta Marató de Sables, llavors acumulant molts de quilòmetres i sobretot també alguns entrenaments, bueno, aquí tenim per la platja llarga o ja sigui a Riumar, al Delta de l'Ebre, un parell d'entrenaments i sobretot també entrenaments llargs amb una motxilla amb mínim 4-5 quilos per intentar simular una mica i sobretot preparant bé el material, també no estan els quilòmetres, que també has d'estar bé físicament, òbviament, però també que tot el tema del material és molt important, de que ho portis tot, de que ho portis bé i que no et faci cap rosadura, no? Que no et faci cap complicació, que tot el que depengui de tu, no? Que puguis controlar des d'aquí, des de Tarragona, el tinguis la feina ben feta. Després hi haurà incerteses que no controlarem i que, bueno, sobre la marxa anirem resolent. I a grans trets, quin és aquest material bàsic que has de portar per la cursa? Bueno, la motxilla porto una de 24 litres perquè has de portar-te tot el menjar, això és molt important, no? I comentar a l'audiència, et portes el menjar de tots els dies. Em preguntaven també ahir, diu, però això et porta l'organització d'avui per demà, no? Quan acabes l'etapa, dic, no, això t'ho portes tu tots els dies a sobre, un mínim de 2.000 quilocalories per dia, en total 14.000, una bosseta per dia de tot el que menjaràs, també inclòs esmorzar, dinar, sopar i, òbviament, el que menjaràs durant l'etapa, i després tot el tema del sac de dormir, l'esterilla, i el que hi ha molt és que has de quadrar el tema confort amb el tema poc pes. Perquè, clar, anar en una motxilla de 15 o anar en una motxilla de 9, aquests 6 quilos de diferència, potser et fan acabar o no. És bàsic, no? És una condició bàsica per fer la cursa en les millors condicions possibles. Clar, i el menjar, doncs, tot menjar liolificat, deshidratat, empaquetat en petites bossetes, en bosses tip, que és que li afegeixes aigua i se rehidrata. Bueno, és tot una història que jo no coneixia, la veritat, i bueno, és ja una aventura prèvia a la preparació.
El Jesús és un corredor de fons amb una llarga experiència, ha participat en moltes curses, ara ens comentava que aquesta marató de Barcelona de fa uns mesos, però ara per què aquest salt? Per què decideixes fer aquest repte d'aquesta prova de supervivència, com et deia el company que esmentaves? Sí, feia molt de temps que la seguia, com tu bé deies, és de les proves més dures, no?, del món per la distància i les condicions climàtiques i l'entorn, però bé, mai et veies possible, i arrel de la pandèmia diuen, anem a intentar crear les condicions almenys per a fer les coses que en esta vida vols arribar a fer. Llavors van crear les condicions, jo dic, la primera és la familiar, després la laboral, professional, que puguis... la inscripció és bastant cara, tens que aportar molts diners, també després hi ha suport d'esponsors, patrocinadors i demés, però sobretot el suport familiar, perquè al final és anar-te'n fora de casa, tenint canalla petita, anar-te'n 10 dies, no? I això dic, ostres, el faré sí o sí, i ens coneixem, no?, i dic, ostres, això tindrà bastant de recorregut mediàtic, anem a lligar-lo a un repte solidari, no?, un repte per la sostenibilitat, que tinga un retorn almenys al nostre territori, no? I llavors va sortir tota la idea del crowdfunding a través d'una ONG que es diu Empieza el Cambio, que és per el tema de reforestar i millorar la conservació de l'entorn natural del Francolí. Entrem en aquest aspecte, perquè és tan important, diria, com el propi fet que el Jesús participi a la marató. Hi ha aquesta vessant solidària important. Amb qui fas tot això? Ara ens ho esmentaves. I com es pot col·laborar? Com es pot participar? Sí, vam parlar-lo amb aquesta ONG, Empieza el Cambio, que fa a través de les escoles, que això també em va agradar molt, a través de... ja no és tan... que també, no?, però el tema de reforestació i conservació de l'entorn natural, que és important, però si no és fer-lo a través de les escoles, nosaltres ja ho hem parlat amb dues associacions de famílies de dues escoles d'aquí de la ciutat, també amb la Universitat Laboral, i és per el tema de sensibilització i conscienciació de la canalla i els joves envers temes de sostenibilitat, en aquest cas ambiental, no? Llavors era com tancar el cercle i dir, ostres, fan i treballen, no?, la idea que jo tenia. Col·laborar és superfàcil, és a través de la pàgina web de migranodarena.org, és una de les... migranodarena.org. Sí, és de les més potents que hi ha a nivell estatal d'aquest tipus de crowdfunding de donació, i ahir podem buscar el repte quilòmetres sostenibles, o també a través de la pàgina de quilòmetres sostenibles hi ha els enllaços o a les meves xarxes socials, si la donació es pot fer anònima o es pot fer també posant el nom o algun missatge, i és molt fàcil, com si faries un pagament amb targeta de crèdit, i això la gent pot fer una donació a l'USO o pot també, hem fet, perquè quedi també més, bueno, cridi més l'atenció tot el tema d'apadrinar quilòmetres, no? De dir, escolta, com funciona aquesta fórmula de què és això d'apadrinar un quilòmetre? Sí, pues si aportes 5 euros pots apadrinar 5 quilòmetres, tan fàcil com això. Si aportes 10 euros, apadrines 10 quilòmetres. Que aportes 40 euros, pues apadrines l'etapa marató, no? O si vol una empresa que després tindria un retorn, si vol apadrinar tota la marató de Sables, els 250 quilòmetres. Pues després hi ha una sèrie de recompenses que es diu la pàgina, no? De retorn en aquest tipus d'empresa, o inclús a la gent si necessita plans d'entrenament, si i demés, si són esportistes en aquest cas. També, òbviament, la gent que no és esportista pot apadrinar aquests quilòmetres, i el retorn de dir, escolta, plantarem, si pot vindre la persona o si no nosaltres, pues, en funció del que aportin, 1, 2, 3, 5, 10 arbres en el seu nom també. I tot aquest projecte, com esmentaves, es tradueix, s'aplica, es posarà a la pràctica, per dir d'alguna manera, al Francolí, no?, al riu Francolí. Sí, Per què? Perquè és el de casa teva, no? És el de la nostra ciutat. Sí, és el de casa meva, i a part, és, bueno, això ja ho sabem tothom aquí, no?, a la ciutat, que està bastant degradat, almenys la part del que és de la desembocadura, però també més amunt efectes del Glòria i l'efectes també del que és el tema de la mà humana, no?, d'abocaments i, bueno, i que està fet, bueno, que necessita una intervenció molt més àmplia que no la que farem nosaltres, que és al final una petita intervenció, ja et dic, de sensibilització també a les escoles, però necessita un pla integral, i sentia l'entrevista anterior a veure si un d'aquests fons Next Generation, tema mediambiental, té molt clar Europa, podria ser perquè hi ha diferents projectes damunt de la taula de l'Ajuntament de Tarragona, presentats per ecologistes en acció i que van
en aquesta línia de renaturalitzar de forma molt seria, no?, tota aquesta última tram del francolí, i estaria molt bé, la veritat. Aquesta setmana en parlàvem precisament també en una altra entrevista d'aquesta qüestió de la renaturalització del riu Francolí amb la consellera de Medi Ambient de l'Ajuntament de Tarragona, Eva Miguel. Però aleshores, Jesús, aquesta intervenció petita, que tu anomenes petita, aquesta intervenció que d'alguna manera culminaria tot aquest projecte solidari que tu lideres, ja sabeu com s'aplicaria i quan? És a dir, ja teniu més o menys pensada com seria aquesta activitat? Sí, el quan ho diran més els tècnics, per a que no sigui una intervenció de dir, ostres, de fer la foto i ja està, sinó que estigui, la repoblació sigui quan realment aquests arbres puguin arrelar, no? També ho parlarem amb l'Associació Aurora i altres que tenen cura de l'entorn del Francolí, per a quines són les zones més necessitades, no?, de totes aquestes associacions que ja hi treballen, de dir, pues mira, aquí fa falta reforçar-ho. Nosaltres també avui vinc amb la indumentària del Club Allibera Adrenalina, no? També vam fer una intervenció de neteja de tota la zona Francolí i també tirant cap al bosc del Pont del Diable de l'estiu passat de plogging, no? Que al final és neteja de deixalles, no? De plàstics que malauradament deixa molta gent, no? I també va tot, està tot lligat i segurament parlant amb les escoles i tot no podrà ser en el que queda l'últim trimestre del curs, sinó segurament, i parlant-ne amb els tècnics, seria ja per al curs vinent. Mm-hmm. Amb quines escoles heu parlat? Amb l'Escola Tarragona i el Pràctiques, i amb la Universitat Laboral, que també aniré a presentar-lo justet abans de marxar una tarda, i tenen un grau nou, que és de, a veure si dic bé el nom, que és d'activitats esportives de muntanya en medi natural, crec que és el nom, i bueno, vam parlar amb la direcció del centre, els va agradar molt i van dir com a xerrada del projecte del repte esportiu, com a xerrada també tema mediambiental i sostenibilitat, i que podríem fer inclús algun projecte, a veure si ho acaben de lligar amb aquesta classe, no?, de joves de la ciutat. Us heu marcat un objectiu econòmic en aquest projecte solidari? Sí, això vam marcar-lo també, parlar-lo amb la ONG, vam dir d'arrencada 1.500 euros mínim per arrencar, es pot superar, i si no s'arriba, òbviament, també es farà la intervenció. Per ara, crec que ja, ahir vaig mirar, al voltant de, crec que 850, 852 euros recaptats, que està, la veritat, molt bé, perquè ara el gruix també mediàtic del repte és clar, aquesta setmana que ve, i el retorn de la setmana després, no? Perquè es pot col·laborar fins quan, precisament? Durant la cursa també, no? Sí, mentre sí, sapiguem sí. Com et va per la marató, ho podrem fer. Sí, crec que està marcat fins l'11 d'abril, un poquet abans de Setmana Santa. Uh-huh. Escolta, i a nivell personal, aquest és el repte de la teva vida? El repte esportiu de la teva vida? Per ara sí, ja veurem si ve alguna altra cosa, però per ara sí, és un repte amb majúscules, el més gran, no? El més bèstia, per dir-lo col·loquialment, que hauré fet i que espero acabar amb èxit, que acabar-lo, òbviament, ja seria tot un logro. Sí, perquè acabar, ja m'imagino que deu ser el principal objectiu, no?, que tens. Sí, acabar sí, la sí. cursa ja és tot un repte. Sí, sí, amb aquest company que parlàvem deia, vas a competir-la o acabar-la? Dic, acabar-la. Dic, val. Llavors eren uns tips o uns altres consells, no? I sí, acabar-la amb les condicions que ja és molt. Molt bé, doncs aquest és el repte que es planteja el Jesús, que realment és interessant. Falta una setmana perquè te'n vagis. Nervis, no? Tensió? Com estàs a dia d'avui? A dies, però sí que és veritat que si me'n vaig a dormir pensant en tot plegat, em costa agafar la son. Sí. Molt però bé. Bueno, queda no res d'entrenament, ja està tot fet i queda empaquetar-ho tot i fer que quadri el Tetris a la motxilla de la carrera. Ja has fet pràctiques a la motxilla? Sí, sí, sí. De com encabir tot? Sí, sí. Escolta, i una última qüestió també. Pràctica durant els dies de la cursa, et podrem seguir a través d'internet, es podrà saber la informació de la participació dels diferents corredors? Sí, molt important, perquè jo no tindré accés a les meves xarxes socials, es portaran des de aquí, faran el que podran, però sí que té un marató de sables, MDS Live, a la pàgina web, i allí tenen l'etapa del dia, vídeos del dia, imatges del dia, i inclús si fiques el nom del corredor o el número de dorsal, pots seguir en directe per on estàs. Molt bé, doncs escolta, molta sort.
Felicitats per la iniciativa, pel repte, que vagi molt bé, que a més té aquesta vessant solidària i d'això també volíem parlar especialment avui al programa. Jesús Lleida, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres, Ricard. Avui el convidat del Bon Dia a Tarragona parlant d'aquesta Marató de Sables, que aquest any des de Tarragona la seguirem amb un especial interès per aquesta participació que avui hem comentat d'un corredor de fons amb una llarga trajectòria i que afronta el repte esportiu de la seva vida també en clau solidària. Avui n'hem parlat al Bon Dia a Tarragona.